Doncs avui fem la darrera fase de la renovació de tota la flota de vehicles del cos d'agents rurals. Estem fent una aposta molt decidida pel cos, perquè si volem i estimem el nostre país, el nostre patrimoni natural, el cos d'agents rurals és fonamental. I per això hem fet aquest esforç de renovació de tots els vehicles, però també de la incorporació de molts més agents. Estem entre les darreres promocions i les noves que s'estan fent, incorporant a 250 nous agents del cos d'agents rurals. I seguirem fins que siguin 800, perquè és necessari, perquè fa falta que estiguin a totes les comarques del nostre país. I avui es concreta amb la renovació de la flota de vehicles, s'ha concretat també amb l'incorporació de nou personal de suport als agents i d'incorporació de molts més agents. I seguirem, tal com els he dit, seguirem treballant i apostant pel cos d'agents rurals.